Lluís patrocina la cuina de Casa Roque. Com han portat el fin de setmana? Una setmana més, ja és dilluns i estem així en tots vostès. Anem a començar esta setmana parlant d'olis. M'ho han demanat hasta cretes. I anem a utilitzar cada dia un tipus d'oli diferent perquè veiguin que depèn de l'oli potenciarem més un sabor més un altre. Anem a l'ataque, vos conto els ingredients d'avui. Avui farem un crep farcit de verdures. Entonces, ens farà falta verdures, les que vulguem. Jo en este cas he preparat una miqueta de carbassí, una miqueta de carxofeta, xampinyó i tomata de penjar. I per a fer el crep necessitem llet, farina, ou, sal i un poquet d'oli, perquè l'oli també és una part molt important. Facilet, senzillet i com sempre vos diem, practiqueu, proveu i mos conteu a veure com us van les coses. Esteu preparats? Anem aquí. Esta recepta se compose de dos parts. Com hem dit, serà un crep farcit de verdures. Primer que res anem a fer el crep, perquè la massa de crep va bé que estigui una miqueta reposadeta. Primer que res, el crep. Per a fer el crep ens farà falta la llet. Normalment la proporció sol ser per cada mig litre de llet 250 grams de farina, 2 ous i després ja una miqueta de sal i un xorro d'oli. Anem allà, així tenim ja la llet. Ara anem a ficar-li els 2 ous i després tot això el que farem serà trituraet, tot ben trituraet en el túrmix. Tot això, si volguérem, se podria fer en algun tipus de robot. Com podeu veure, jo per ahí detrás tinc termòmix, tinc més robots, però cada un com vulgueu. Si no tenim, a veure, si tinguem estos robots, molt millor, però si no els tenim, no passa res. O una varilla, un túrmix, sense cap problema. Han ficat els 2 ous i ara ja anem a ficar la farina. Ja vos dic que més o menys solen ser sobre els 250 grams més o menys. Si voleu fer-ho per cullerades, teniu en compte que se sol dir que una cullera, com se sol dir, cuchara rasa 10-15 grams, cuchara colmada 20-25. Ahí cada uno ja. Teniu en compte que aquestes medides són molt orientatives. I ara de moment, mireu, he ficat 230 perquè ahir ara tenim un problema. Que al mesclar tot això tenim que parar molt de compte perquè igual avui mos dutxem tots de farina, els càmeres i jo, igual acabem tots plenets de farina i llet. Anem allà, anem a fer ruïdo. Molt de compte, a veure que se mos ha enganxat i poquet a poquet anar mesclant. Mesclem i ara en un momentet li ficarem més farina. Lo important és que mos té que quedar, quan fiquem el dit, mos té que quedar napado. Napado vol dir que estigui cobert. Anem a ficar-li un poquet més. Anem a deixar un momentet allà apoyaet. A veure, mira, aprovecharem la fusta. Deixem un segonet. I ara anem a ficar-li un poquet més de farina i anem a ficar-li el xorret d'oli. En aquest cas hem triat oli varietat arbequina. Per què hem triat la varietat arbequina? Teniu en compte que la varietat arbequina va molt bé per potenciar tot el tema de les verdures. El tema de l'arbequina sempre ens donarà sabors com si siguin més de manzana verda, d'hortalissa, inclús algo d'amela. Per això aquest sabor li va molt bé tant en la verdureta com en la massa de crep que estem preparant. Què vos paix? Sobretot això, molt de compte. Mesclem una mica. Igual no me sentiu, en tanta ruïdera. Teniu en compte que una vegada estigui la massa dins de la nevera, ella mateixa s'espessarà un poquetet. Ja quasi ho tenim. Així tenim un puntet més. I ahí tenim ja. Perfecte. Mireu.
No vaig a fer-la molt espessada perquè després en la nevera vos dic que se m'espessarà una miqueta més. A veure, anem a llevar molt les mans, perquè ara el que anem a fer és el que vos dia. Anem a ficar el dit i si el dit se queda cobert, és que ho tindrem ja perfecte. Napado. M'he llevat primer les mans, i no he tocat res més. Fiquem el dit, mireu, a que el dit se quede cobertet, si estiguera ja la massa per a ficar directament, se tindria que quedar molt més pegadet el que és la massa al dit. Però com jo vaig deixar-la una miqueta reposadeta, així mos va perfecte. Ho guardem i ara anem a guardar-ho a la nevera. ¿Vale? Una miqueta dins la nevera. Deixarem allà baix. I ara, què vos país si despeixem una miqueta i es comencem a fer les verduretes? Tornem en seguida i vos contaré més cosetes de l'oli. Ja tenim la nostra massa de crep a la nevera, anem a preparar les verduretes. Podem ficar la verdura que vulgueu. Jo en este cas, tal com us deia, hem preparat una miqueta de xampinyonet, una miqueta de tomata de penjar, carxofeta i una miqueta de carbassí, però podem ficar el que vulgueu, sense cap problema. A l'hora de tallar-ho, com sempre, ho tallarem depèn com vulguem després trobar-nos-ho. Jo crec que al farcir el crep millor que estigui més xicotet. Entonces, anem allà. Agarrem primer el carbassí, li llevarem un poquet i ho tallarem, tal com diem, a trossets més xicotets. Ahí el que podem fer, per exemple, és tallar primer rodanxetes i després ja ho tallarem a quadradets. Deixar-li la pell, llevar-li la pell, cada uno com vulgueu. Jo normalment m'agrada més deixar-li la pell perquè sempre s'ha dit que a la part de la pell és on hi ha moltes més vitamines, moltes més propietats de la verdura. Ben llevaeta i entonces ahí no tenim cap problema. Entonces ahí ja vos dic que ahí podem ficar les verdures que més vos apetisquen. Ara a l'hora de tallar, veu, ahí fem muntanyetes, doncs directament tallarem. Veus? Així no hi ha cap perill de plorar ni res, no mos passe con la ceba. Aunque vos país que raro, avui no he gastat ni ceba ni puerro, Si voleu, se pot gastar, sense cap problema, però anem a fer verduretes diferents. Veu, així a quadradets. Així després estarà molt millor. Nosaltres, per exemple, al restaurant tenim un crep que el que fem és fer la massa de crep i a la mateixa massa de crep li fiquem una miqueta de bolets trossejadets. És una altra opció que teniu. ¿Vale? En la mateixa massa, tal com vam fer la massa antes, ahí li ficaríem ja creps, diguem, en aquest crep li ficaríem ja bolets trossejadets. Anem a enxufar i anem a ficar-li ja un puntet, el que diem. En este cas estem gastant una miqueta d'oli arbequina. Oli arbequina perquè així mos potencia molt més el sabor de les verdures. I tot ahí. Ahí tenim la nostra verdureta. I ara anem a preparar tot lo demés. En esta combinació de verdures teniu en compte que han ficat una verdura potenta com és la carxofa. A qui no li agradi aquest sabor tan potent, fiqueu-li un altre gustet, no hi ha cap problema. Ahí lo que dic sempre, a gusto del consumidor. A part també, en aquestes verduretes no li ficarem ningún tipo de aderezo, me referisco, no li ficarem ni llei, ni bechamel, ni res. En això tenim prou. La carxofeta la ficarem més al final perquè la vull ficar directa. Ara anem el xampinyonet, la tomateta, tomateta de penjar. Tal com estem veient cada programa, el millor és que una vegada coneguem ja un producte, el seguim gastant. No se trata només de conèixer-lo un dia, sinó és conèixer els productes i damunt introduir-los dins de les nostres cuines. Tal com diem, podem tallar més graner, més xicotet, com vulgueu. Fareu molt de compte, ¿vale? Perquè jo ara, com ho he fet mal, pues, m'he clavat una miqueta a la punteta del cuchillo. Però tranquils que no se ho grave. Però això per què passa? Per fer-ho mal. Entonces, primer agarrem, veu, tallo i llevo. Si fem com han fet antes, que tal com està, hem intentat tallar, doncs fàcilment mos passa això, que mos podem tallar. La tenim. Després també el tema de la verdureta, en este cas, com estem gastant olis en molt de sabor, ¿vale? No se trata de banyar les verdures en olis, sinó simplement aquest puntet perquè ajude a fregir i
tingui tot el sabor però no estiguen els productes oleosos. Mireu, aquí tenim el nostre xampinyonet. Ara li ficarem ja la carxofeta i després, l'últim, la tomateta. Ja vos dic que la combinació és la que a nosaltres ens agrada, com vulguem, sense cap problema. Ahí li llevem a la part de detrás. Com ja estàs començant a fer frescoreta, ens van arribant ja carxofetes de Benicarló. Poquet a poquet, no és encara la temporada àlgida, però poquet a poquet ne tindrem. I ahí anem a tallar-ho. Teniu en compte que de carxofa serà el que menys ne ficaré perquè és un sabor molt potent, però el que estic fent això és tallar-ho laminetes finetes perquè tingui el gustet, però que tampoc se m'apodere massa. En cas faltaria una miqueta més de frescoreta, que faci una miqueta més de fred, però estan començant a estar molt, molt bones. Un puntet d'oli, ja veu que estic ficant molt, molt poquet. Se tracta que ens doni aquest puntet de gustet, però que tampoc m'ho passem. Això ja està per menjar directe. Una miqueta més de carxofeta, ahí ben fineta, ahí ben fineta, perquè se quede ben mescladeta. I al final ja una miqueta de tomateta, tomata de penjar, el carbassí, el xampinyonet, un puntet de sal, on la tenim? Així la tenim. És un puntet de sal, inclús si volguérem li podríem ficar un puntet de pebre. I així ja anem en la tomateta de penjar. El mateix, una aigüeta, ficarem ahí dos tomatetes. A veure, primer que res, anem a limpiar una miqueta la nostra fusta, mireu, després la limpiarem bé per l'altre costat, però així, això la basura, i ahí ja va pendent la tomateta. La tomateta el mateix que han fet, també a quadradets, ¿vale? Quadradets també així més xicotets. En recordeu que en el seu dia vam parlar del tomate con casé. Llavors vaig dir que el tomate con casé no és que hi haguera un tio així en un auricular com antigament veiem els videoclips, que hi havia gent que anava pel carrer en casers que eren més grans que ells. Doncs no. Tomate con casé seria escaldar les tomates, llevar-li els pepits seria només la carn de la tomata. Això seria el nostre tomate con casé. A veure, que no se mos desmonte. Ahí ho tenim. Així laminetes. Així ja, perquè li doni l'últim gustet. I el puntet ahí per la verdureta. Com ho veu? Ja vos dic que avui estem parlant de l'oli. Oli de Cretes. D'Almazara 10 dedos. I estan fent productes molt, molt bons. I estan sobretot potenciant i ens aconsellen que en cada elaboració el que estem intentant fer, que gastem un tipus d'oliva diferent, perquè no tots els olis valen per lo mateix. I esta setmana intentarem ensenyar-vos això, que veieu que cada oliet ens val per una cosa. Mireu, així tenim ja la tomateta. Què vos país si mentrestant s'acaba de fer anem ja buscant el crebo si el tenim? No ho aneu, que tornem en 2 minutets. Ja tenim així la nostra massa. Mireu com està d'espesseta. Veu? Ahí el que diem, si fiquem el disc se queden napaet. Ara anem a fer el nostre primer crep. Teniu en compte que sempre quan se fa el primer crep, sempre... A veure, normalment el primer no sol eixir bé, ¿vale? Normalment el primer sempre sol ser per a comprovar com està de temperatura, per a comprovar, a veure, ho estem fent així, per a comprovar com està de temperatura. I fiquem una miqueta d'oliet, engrasem, la sartén molt, molt calenta, una miqueta de paper, engrasem bé, i ara anem allà. El truc està en... Tirem, en una mà tirem i en l'altra anem girant. Veu, he fet una massa molt, molt espesseta. Jo vos aconsello que les primeres vegades que fegueu creps feu masses molt, molt espessetes. I a part també, esta primera, ja vos dic que la primera no conté. Per això que si a casa ho han volgut fer així, perquè si a casa veieu
que la primera no vulguis massa bé, no us assusteu, és lo normal. A la primera sempre tenim que comprovar la temperatura en la qual tenim la nostra sartén, per veure com us va. Ara ja agarrem, veieu, tenim així, això està perfecte, mireu, en una cullereta de fusta, separem un poquet i ja li peguem la volteta. Veieu? Ho tenim ahí, perfecte. Mireu, mireu, mireu com està quedant el crep. Lo que vos anava a dir, jo sempre que faig creps per rellenar-los en productes més consistents, m'agrada fer una massa de crep que siga més grosseta. Si fora per fer xocolata, per fer tipus postre o algo finet, la faria massa molt suaveta. Però en aquest cas, millor que siga una miqueta més grosseta perquè el que va dins és potent. Mireu, així tenim ja la nostra verdureta preparadeta. Entonces, si fiquem una massa fina, quin serà el problema? Que potser al embolicar-ho se mos trencaria, mentre que així mos quedarà molt millor. A veure. Perfecte, ja vos dic que sempre la primera vegada podem tindre problemes. Fiquem culleradeta, menegem, mira, anem a llevar-lo ja. Ara agarrem una miqueta de paper i tornem a engrasar. Un puntet. Ben engrasadet, deixem així i el que diem. En una mà tirem i en l'altra escampem. Sempre fem voltant. Si heu vist a vegades per la tele, n'hi ha vegades que el que fan és que en els creps se poden fer també dibuixos. Com seria fer dibuixos? És primer tires un poquet de massa i després a continuació ne tires una miqueta més. D'eixa forma se pot fer dibuixets i se poden fer filigranes la massa de crep, però això ja són paraules mayores. Anem a lo senzillet i anem a lo que coneixem. Ahí, important, cullera, tal com ho tenim un poquet, separem. Veieu com només ho han tocat un poquet, la mateixa massa se m'haurà separat. Important, que estigui ben engrasadet. Si anirem als orígens dels creps, normalment el tema d'engrasar se solia fer en una cona de pernil. Tal com tenim el pernil, agarrem la part de la cona i engrasem ben engrasadet. En aquest cas que ho estem fent tot en verdureta, no volem aportar-li aquesta part animal. Ho estem fent tot en oli d'arbequina. Ja heu vist que l'he ficat 2 puntets sense passar-me'n i després quan estigui el crep, 2 puntets més d'oli i perfecte. Mireu, ahí com està. Mireu, mireu, quina massa de crema està quedant. I en aquest cas, això que ho podem rellenar de lo que vulgueu. Podeu fer-ho més sofisticat, menys sofisticat, o més verdura. Combinar verdureta en altres coses. Nosaltres inclús al restaurant hi ha una temporada que fem un crep que el rellenàvem de pollastre i li ficàvem també hasta espaguetis. Se pot rellenar de lo que vulguem, però sempre sense passar-me'n. Bueno, parem 2 segons mentre seguim fent creps i així ja veureu el resultat final, perquè això ja veieu que no té cap misteri. En seguida tornem. Tal com veieu, esta setmana estem parlant d'olis. Olis de Cretes. Olis que des del 2008 vas començar esta empresa i la primera elaboració, el primer oli el vam tindre el 2012. Una empresa Cretes en olis molt especials, com veureu a lo llarg de tota la setmana. I ara coneixereu un poc més la història d'esta empresa. El projecte neix és d'una forma o altra, és portar a terme que el món de l'extraverge es coneixi per poder maridar plats a nivell gastronòmic i fugir de la rutina de que en un oli, sigui extraverge, verge o un oli d'oliva o un refinat, es pugui maridar per tot. Per això vam estar durant 2 anys és viatjant, mirant el que hi ha la gent que més en sap d'això, que és a Milà, a Còrdova i a Reus. I al final vam decidir fer un projecte per plantar 52 hectàrees de 5 varietats d'oliveres totalment diferenciades. Vam plantar l'arbequí, vam plantar la corbella, vam plantar l'empeltre, l'arrònid i el frantoio.
en aquestes varietats podem agafar i poder omplir tot l'espectre gastronòmic per poder maridar qualsevol plat. Diez Dedos neix l'any 2011. La primera compra de finques per poder fer aquest paisatge de 52 hectàrees va ser l'any 2009. Vam comprar 9 finques, vam estar movent terres per fer aquesta vall durant 6 mesos i d'una forma o altra la primera plantació es porta en el 2011. És a dir, tots aquests arbres que veiem aquí, el més antic té 9 anys, excepte la finca que tenim just aquí a mà dreta, que aquesta sí que havia d'empeltre ja plantats. El projecte de futur de Diez Dedos és arribar a conèixer a nivell gastronòmic cada plat, per acabar, igual que en el món dels vins, en funció de quin oli posem, podem maridar perfectament i treure les millors propietats a nivell gastronòmic i a nivell de perfil de cada un d'aquests productes. Mireu si han fet faena. Mireu. Tot això ho han fet, I m'han ajudat també l'equip tècnic de càmeres. Avui han practicat els creps, Algun dia eixirà algun vídeo de com han fet els creps. Això, el dia que feien tomes falses i coses d'aixes, no patiu que eixirà. Tenim així ja la verdureta calenteta. Tenim així el nostre massa de crep, que també està calentet i recent fet. Ara directament anem a rellenar-ho. Això seria com si fos tipus una fajita, tipus alguna cosa així, però una miqueta diferent. És el nostre crep en verduretes a l'aroma arbequina. Ahí ja ho tanquem. Tot ahí. I ara, perquè se vegi bé, lo de sempre, limpiem una miqueta. I això, per donar-li el toquet final, agarrem, ho partim. Anem amb molt de compte perquè no se mos aplaste. I així ja tenim així el nostre crep, el limpiem bé. I ara sí, simplement, què millor decoració per tot això que ficar-li unes gotetes de l'oli. Mireu, ara el puntet final. A veure un segonet, que se mos quede a mitjà camí. Així tenim el nostre crep de verdura acabat. Crep en verduretes, una miqueta de carbassí, una miqueta de carxofeta de Benicarló, una miqueta de tomata de penjar, una miqueta de xampinyonet i la nostra massa de crep ja en l'oli d'oliva, tot fet en este oli d'oliva, varietat arbequina de Diez Dedos i en aquest punt final. Què vos país? Això està per menjar-nos-ho directament. Demà tornem amb més cosetes. Que aproveche.